El que farem avui serà introduir la pràctica número 6 i última de l'assignatura de modelat i anàlisi de sistemes dinàmics 2. En aquesta pràctica, el que us dedicareu és a dissenyar els experiments necessaris per fer la identificació d'un model lineal. Quan diem dissenyar els experiments, ens farem la pregunta de quin senyal d'excitació enviarem al nostre sistema per poder tenir dades empíriques i, a partir d'aquestes dades empíriques, ajustar un model matemàtic lineal que descrigui el comportament dinàmic d'aquest sistema. I de quin sistema estem parlant? Doncs estem parlant d'aquest robot d'aquí, que veureu després, que l'introduirem i tenim un model de Simulink que descriu el seu comportament, i el que haurem de fer serà determinar o proposar una sèrie de senyals temporals que excitin aquest robot, que com veieu té dues rodes motrius aquí i una roda boja aquí al darrere. I, de fet, en el guió de la pràctica teniu un enllaç a un vídeo per veure'l en funcionament, quin és el seu comportament. És una mena de robot com tot terreny. I el que farem serà excitar-lo convenientment, de forma dinàmicament prou rica, com per veure com es comporta al llarg del temps. Bé, com us deia, tenim un model matemàtic que ja el disposem, però vosaltres us heu d'imaginar que aquest model matemàtic no existeix. És a dir, en realitat aquí el que hi tenim és el nostre robot. Val? El que passa que el tenim representat aquí per unes equacions i el que hem de fer nosaltres és tractar d'esbrinar quin model matemàtic descriu el comportament dinàmic d'aquest robot. Per fer-ho, podeu veure que teniu dos senyals aquí d'excitació. Teniu la U de referència i la W de referència, que seguidament explicaré el que són. Com podeu veure, teniu tres sortides. Val? Teniu aquí la X, la posició lineal amb X, la posició lineal amb Y i, com veieu, Psi, que és l'angle, l'orientació del robot. Podeu veure que tenim aquí diferents... Bé, tenim un scope aquí que ens diu quin és la X, quin és la Y, quin és la Psi, però observeu que no sé si heu fet servir molt aquest element d'aquí, aquest visor d'aquí. Aquest visor d'aquí es diu XY graph i és xulo perquè si li dones la component X primera i la component Y segona, et dibuixa en un pla 2D el moviment del robot. D'acord? No veurem el robot, veurem un puntet que es va movent, que traça una trajectòria, d'acord? Depenent de quines excitacions hagueu posat en aquí, però veureu com es mou el robot en el pla. De fet, com es mou el punt que representaria el centre de coordenades centrat en el robot. Fixeu-vos que les mesures, tant de la U com de la W, estan contaminades per soroll, ho podeu veure aquí. Estan contaminades per aquest soroll i que el període de mostreig en què nosaltres podrem obtenir les dades és de 10 mil·lisegons, com teniu aquí a la figura. Llavors, què són la U ref i la W ref? Fixeu-vos que són comandes de, per una banda, velocitat lineal i, per una altra banda, la velocitat de rotació proporcionades al robot. És a dir, aquest robot es mourà en l'eix lineal, com podeu veure, veieu la U en aquí, val? És la comanda de velocitat lineal serà aquesta U ref i ell en realitat es mourà amb una velocitat lineal d'abans U i després tenim la W aquí, veieu, que és la velocitat amb la que rota el propi robot. Aquí a la part inferior esquerra us apunto una cosa que no és d'obligat compliment. És una mica per cultura general, però, com sabeu, aquests números aleatoris, els generadors de números aleatoris, necessiten una llavor per funcionar, d'acord? Llavors, aquesta llavor, per determinar el primer valor aleatori i a partir d'aquí es van calculant la resta, doncs aquesta llavor, clar, cada vegada que tu li donis el play del Simulink, si tu poses un número, per exemple, què sé jo, per defecte crec que hi ha el 1, 2, 3, 4, 5, d'acord? Doncs si deixeu aquest número, l'1, 2, 3, 4, 5 aquí i l'1, 2, 3, 4, 5 aquí, què passarà? Que si simules 10.000 vegades aquest model, els números aleatoris generats, com que tenen la mateixa llavor, en totes les simulacions seran els mateixos. Vale? Llavors, com que
A la pràctica, veurem més endavant que se'ns demana que simulem diverses vegades aquest model, val? Que fem nous experiments per validar el nostre model, etc. Doncs us recomano una estratègia que és de fàcil compliment i que us ajudarà a que cada simulació nova que feu els números aleatoris siguin diferents, d'acord? Bàsicament perquè no es reprodueixi sempre el mateix experiment, val? I això és fent el següent. Mireu, jo el que faig és posar un número al principi, veieu, un 1, per exemple, posaríem un 1 aquí i què sé jo, un 2 aquí. Bàsicament perquè els dos generadors de números aleatoris no treguin exactament el mateix soroll en aquí i en aquí. Per això tenen dos números diferents. Doncs en un cas l'1 i l'altre, si voleu, el 34. És igual. Es tracta de que siguin números enters. Això és importantíssim. I després què faig? Utilitzo el rellotge de la CPU. Hi ha una instrucció en MATLAB que es diu clock, que et retorna l'any, el mes, el dia, l'hora, el minut i el segon amb una precisió de mil·lisegons. Val? Llavors, què faig? Sumo totes aquestes xifres. De fet, podria sumar, per exemple, només els minuts i els segons o fins i tot les hores. És igual, ho sumo tot. I el que faig és arrodonir. Val? Arrodonir perquè recordeu que la llavor, com us deia abans, ha de ser un número enter. Per tant, tindrem a cada simulació, com que l'hauràs executat en temps diferents del rellotge de la CPU, aquest numeret serà diferent cada vegada, com que faràs la suma i l'arrodoniràs, i a més li estàs sumant un número que és diferent aquí que aquí, els generadors de números aleatoris no només seran diferents entre si per culpa del primer numeret, sinó, a més, entre simulacions també seran diferents, perquè estàs utilitzant el senyal de rellotge. Val? És una proposta, és bàsicament perquè no sempre tingueu el mateix experiment. Llavors, què ens demana a la pràctica? Doncs mireu, els primers punts obligatoris ens diuen que simulem diferents situacions. El robot a la posició inicial, 0, 0, i orientació inicial, 0, que tinguem una comanda de velocitat de 5 metres per segon i comanda de velocitat angular, 0. Mostrem en una gràfica el moviment que fa el robot durant 5 segons. Vale? Llavors, tema important, com es pot inicialitzar, posar aquesta posició inicial? Veureu que si us fixeu bé aquí en el bloc de cinemàtica, hi ha dos blocs. Haureu vist que el model hi ha una part de dinàmica i després aquesta part de dinàmica va parar a la part de cinemàtica del model. En aquesta part de cinemàtica veureu que si feu doble clic, veureu que hi podeu posar la condició inicial. Fixeu-vos que aquí està indicat. Vale? Per tant, li podreu posar la condició inicial, la que pertoqui en funció de l'apartat. Ja que l'apartat 2, per exemple, la condició inicial és la mateixa, però la comanda de velocitat angular és a dir, la W ref, a diferència de C0, ara és de 10 radians per segon, quan la velocitat lineal ara és 0, la W, perdoneu, la U ref és 0 ara, quan abans era 5 metres per segon. D'acord? Bé, amb això el que farem serà condicionar la posició inicial i l'orientació inicial del robot i li donarem diferents consignes. El primer punt opcional que apareix a la pràctica diu: simuleu la següent situació. Hem de posar el robot a una altra posició inicial i li hem de donar una comanda de velocitat lineal de 5 metres per segon. I haureu de calcular vosaltres la comanda de velocitat angular necessària perquè descrigui una trajectòria circular que surti tangencialment i torni aproximadament al mateix punt amb un radi d'un metre. D'acord? Per tant, heu de fer un determinat càlcul aquí. I aquest càlcul no és immediat. Val? Una cosa que heu de tenir en compte i que ja sabeu que la velocitat lineal d'abans, la velocitat tangencial, és la velocitat angular multiplicada pel radi de la circumferència que s'està descrivint. Això us ajudarà, però necessitareu d'altres coses. Val? Per tant, no és immediat. No us estic donant aquí la solució. Haureu de pensar-hi una mica. Després, també és important que, malgrat li digueu que faci una circumferència d'un radi, la gràcia és que comenci en un punt, faci la circumferència i acabi en el mateix punt que ha començat. Per la qual cosa haureu de calcular el temps
durant el qual haureu d'aplicar aquesta consigna de velocitat lineal i de velocitat angular. És a dir, m'agradaria que el robot parteixi d'aquí, faci, descrigui aquesta circumferència que té de radi, això d'aquí ha de fer un metre, d'acord? I que pari al mateix punt. Això també és un repte, d'acord? És a dir, que no comenci a donar voltes i, o que es quedi fent una volta i mitja o una volta i quart. Vull que em calculeu també el temps necessari perquè pari al mateix punt en el que ha començat. Per tant, com veieu, aquest opcional no és pas cosa trivial. No és una qüestió immediata. Anem al següent obligatori. Feu un estudi de la relació estàtica que existeix entre la comanda de velocitat lineal i la velocitat lineal mesurada. Mostreu amb una gràfica aquesta relació. Podeu establir un rang de linealitat, quin és el guany estàtic en aquest rang. Quina és la idea que us heu d'endur? Doncs mireu, el model de simulació, que en realitat és com si tinguéssiu, repeteixo, el robot real, ¿vale? Ell permet que li entrem amb una URF i una WRF, de la qual en parlaré a l'apartat 6.5, ¿vale? Encara no ve. Però tu li dones una URF. Assumim que la WRF val 0. I llavors tu mesures una U real, d'acord? Recordeu, mireu, anem al model original, tu li dones això, però tu després mesures aquesta U, la veieu que us la guarda fins i tot en el workspace, vale? Per tant, no són la mateixa cosa. Una cosa és el que tu dones com a referència, jo voldria una velocitat lineal, la que sigui, i l'altra cosa és la velocitat lineal efectiva que hi ha, la que tu mesures i que està contaminada per soroll, vale? Per tant, la pregunta és, hi ha una relació lineal entre elles? Calcula'm aquesta K. És a dir, un increment de velocitat lineal referida, és a dir, de referència, de consigna, en quin increment es torna pel que fa a velocitat lineal efectiva, d'acord? Vull aquesta K. Recordeu que això estem farts de fer-ho a l'assignatura de CAI, la K de la bomba, la K del sensor. Per tant, això ja ho sabeu fer. I bé, el que m'agradaria saber és si hi ha un punt a partir del qual se satura o si hi ha una zona morta, d'acord? Per tant, necessito saber si hi ha no linealitats i quines són. Recordeu que aquesta característica és estàtica, per tant, hem d'esperar que el sistema arribi al règim permanent. Important. A l'apartat 6.5, que també és obligatori, es demana que fem l'estudi de la relació estàtica, però ara entre la WRF, que és l'angular, i l'angular efectiva. No em repetiré, recordeu, el que vull saber és si hi ha una K, aquesta li direm KW per diferenciar-la de la KU, per exemple, i vull saber també si hi ha saturació o si hi ha zona morta aquí. D'acord? Finalment, a l'apartat 6.6 obligatori, simuleu què és el que passa quan està el robot avançant sobre l'eix de les X amb velocitat constant, introduïm a mitja simulació una consigna de velocitat angular. La pregunta és, estan acoplades les dues velocitats? D'acord? Això és el que vull saber. Si hi ha acoplament, és a dir, si l'introduir jo una velocitat angular, la velocitat lineal es veu afectada. D'acord? Això voldria dir que el sistema es troba acoplat. Doncs heu de respondre aquesta pregunta i, òbviament, justificar-me-la gràficament i fent els càlculs necessaris. Apartat 6.7. Aquí ja us demana allò que dèiem al començar l'explicació. Se us demana que us enginyeu senyals d'entrada, senyals d'excitació, que tinguin una riquesa dinàmica, que es trobin, òbviament, dins del rang lineal que ja heu determinat prèviament i que siguin suficients per poder identificar el model matemàtic que hi ha al darrere i que em relacioni la URF amb la U i la WRF amb la W. D'acord? Per tant, l'objectiu final serà trobar una funció de transferència discreta, aquí la teniu, i aquí una funció de transferència discreta que relacioni les dues variables. Per tant, realitzarem un experiment per trobar aquest model paramètric lineal que relacioni les comandes de velocitat lineal i angular amb les velocitats angular i lineal, respectivament. ¿Vale? Presenteu les gràfiques de les entrades i les sortides d'aquest experiment i justifiqueu l'experiment que proposeu. A l'apartat 6.8,
trobem el model paramètric lineal que relacioni les comandes de velocitat lineal i angular amb les velocitats angulars i lineals efectives. Justifiquem l'estructura del model que hem triat. Recordeu que hi ha una eina, una comanda en MATLAB, que és l'anàlisi de correlació, que si traieu el valor mig de les dades, això és un ID data, d'acord? Unes dades, això és una matriu que té a la primera columna, això és una matriu, a la primera columna hi ha les sortides i a la segona columna les entrades, vale? No cal fins i tot ni que sigui un ID data. Aquí poses el vector sortida en forma de columna, el vector entrada en forma de columna, i això seria aquesta Z. Si aquesta Z tu li treus la mitjana, fas l'anàlisi de correlació, podreu veure si hi ha una mostra de retard o no. Fixeu-vos que a la figura hi ha una mostra que no és significativa, la primera d'elles. Per tant, en aquest cas, no és una resposta del vostre robot, eh? És un exemple, d'acord? Fixeu-vos que aquí hi ha una mostra, el no ser significativa, tenim una mostra de retard. Per tant, en el numerador hi tenim un Z elevat a menys 1 a la nostra funció de transferència discreta. Finalment, realitzem un nou experiment i validem el model trobat a l'apartat 6.8. Recordeu aquí allò de la llavor, canviar-la perquè l'experiment no sigui el mateix que heu utilitzat per identificar. D'acord? Per tant, farem un experiment diferent i què us recomano? Que agafeu i inclogueu en el Simulink el vostre model de simulació. És a dir, el model que ja tenim, el propi que ens proporcionen, que assimilarem que és el sistema real, poseu les vostres funcions de transferència i les simuleu alhora. Llavors, compareu els resultats, doncs, què sé jo, fent la resta, calculant l'MCE, fent plots de la resposta del sistema, diguem, del model lineal que heu calculat vosaltres, que heu identificat amb el sistema entre cometes, real, és a dir, que em justifiqueu que la validació és bona. Analitzeu aquests resultats obtinguts, és el que m'heu de posar en l'apartat 10. En cas de que ho cregueu necessari, refeu les decisions des del punt 6.7, on en el 6.7 recordareu que és utilitzar un senyal d'excitació. En aquest cas, hauria de ser diferent. Si la validació no dona bé, vol dir que el senyal d'excitació que hem utilitzat, doncs, o bé és pobre dinàmicament, o bé està menjant-se les no linealitats i per això l'ajust no és bo, etcètera.